Bon dia, hem començat la setmana amb una noche encara molt carregada de núvols, presència de núvols baixos, ambient molt bascós, núvols que a primera hora del dia fins i tot he deixat alguna goteta a les comarques més centrals, en punts del prelitoral de la Comunitat Valenciana, res a veure amb aquest empitjorament del temps que esperem per dimecres i que podria portar pluges més generals i fins i tot més generoses. A les imatges del satèl·lit Meteosat veurem com ahir de vesprada es formaren alguns núvolets en tenor que de refiló passaren pel nord de la Comunitat Valenciana sense deixar apenes precipitar. I al llarg de la nit, esta massa de núvols que arrencava des de la zona de l'Estret ha vingut cap a nosaltres, deixant el cel més ennuvolat i això sí, de nou una nit molt bascosa, de nou una nit molt difícil de dormir, especialment en les zones més pròximes al litoral. En l'ampliació, en el canal visible, veurem aixòs núvols baixos que han avançat des de l'interior cap a la costa, deixant aixòs gotetes que acabem de comentar, deixant un dia molt bascós, però haurem d'esperar a que entre el front de núvols des de Galícia perquè vagin estabilitzant-se l'oratge i puguem parlar de pluges una miqueta més generals i d'una baixada de temperatures també un poc més important. Pel que fa a les temperatures mínimes d'esta nit, molta calor, temperatures que han quedat al voltant dels 25, 26, 27 graus en zones del litoral de la meitat sud de la comunitat, a les comarques més centrals, temperatures sobretot allà on ha estat ennuvolat entre els 20 i els 23 graus i només en les zones més interiors de l'interior de Castelló o nord interior d'Alacant, però en temperatures una miqueta més fresquetes entre els 17 i els 19 graus. Així a la Safor, les temperatures mínimes de la nit, les més altes han sigut aixòs 24 graus de Tavernes, 25 graus de Tavernes, 24 graus de mínim han tingut a Gandia, a Piles, a Oliva, a Xeraco i 20 graus més fresqueta la de Barx. És tot per així indicar que a partir de demà de vesprada a la nit començarem a notar els canvis que de seguida comentarem després d'esta breu pausa. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. La previsió meteorològica de cara a les pròximes hores ens portarà una miqueta de cap, perquè està previst que l'oratge canviï, però estem en estiu i els canvis en estiu són difícils que siguin molt generals. De moment trobem un canvi en l'anticicló, que aquests últims dies es trobava situat d'oest a est, davant, enfront les costes de Portugal, té tendència a ficar-se una miqueta més del nord, enviant vents de tramuntana, vent de mestral, que afectaran sobretot el nord de la península, però tenim franges de núvols que entraran per Galícia i demà, a última hora del dia, a partir de migdia de la vesprada, vindrà a formar-se un centre de baixes pressions just al sud-est de la península, que el que farà serà portar, fer bufar vents de ponent, vents del sud-oest a la meitat sud de la comunitat i vents de xaloc, sobretot de tramuntana i de mestral a les zones de més al nord. Les temperatures tenen tendència a baixar, tot i que així a la Comunitat Valenciana haurem de tindre una miqueta de paciència perquè veurem com tenim l'isoterma de 25 graus afectant encara de ple la Comunitat Valenciana i amb aquests vents de ponent o de lleveig a la meitat sud podien pujar les temperatures, però al nord veiem colors més clars, grocs, que faran baixar les temperatures, sobretot al nord i després al centre i al sud peninsular. Amb aquestes condicions, demà, un dia més, molta variabilitat, molta diferència entre el nord, on tindrem ruixats i fins i tot alguna tornada de vesprada als Pirineus o la Ibèrica, amb temperatures que quedaran en 22-23 graus a tot el nord, 31 graus a Madrid, també una sensible baixa de temperatures a partir de la vesprada a la zona centre, però temperatures encara altes a Andalusia, al sud-est, a Almeria, a Múrcia, on els valors arribaran als 40-41 graus. A última hora del dia el vent començarà a girar a gregal i notarem també com arriben els canvis així a la Comunitat Valenciana. De fet, demà començarem el dia amb presència de núvols baixos, ambient bascós, les temperatures no patiran massa canvis aquesta pròxima nit i serà a partir de la vesprada o ja de poqueta nit quan el vent comença a girar a gregal
deixa la mar més alterada i comença a acumular núvols en les zones més costaneres del centre, sud de València i a bona part de la província d'Alacant. Fins i tot no descartem algun ruixat ja de caràcter dèbil la matinada de dimarts a dimecres, amb temperatures que tindran tendència a baixar, especialment en les zones més costaneres. Amb aquesta situació, les temperatures demà el vent bufarà de llebeig a la meitat sud de la comunitat, deixant les temperatures al voltant o per damunt dels 35 graus tant al centre, a l'interior, com en punts del litoral. I en canvi, notarem com comencen a baixar les temperatures, especialment al nord, on fins i tot podria entrar una miqueta de vent de mestral. Amb aquestes condicions, demà el risc d'incendis forestal és extrem a la major part de la comunitat valenciana i fins i tot tenint en compte que podran formar-se algunes tronades seques en les zones més interiors. Atenció a dimecres, perquè el dia començarà ja molt variable, insegur, el vent de gregal anirà intensificant-se, anirà guanyant força, anirà deixant la marca de volta més alterada i les precipitacions, que podran ser en principi dèbils, aniran sent moderades i generals a partir de la vesprada i a poqueta nit, deixant fins i tot, segons indiquen el model, alguna quantitat, algun registre de precipitació prou interessant que podria superar els 20 o els 30 litres per metre quadrat. Dijous encara tindrem el cel ennuvolat amb precipitacions a la meitat sud de la comunitat valenciana que fins a migdia, primera hora d'esprada, també podrien afectar punts de la Safor, començaria a escampar ja a les zones de la meitat nord de la comunitat, on pujarien lleugerament les temperatures, sense canvis al centre i cap al sud, també més fresquet, però molt bascós, i divendres encara poden tindre vent de llevant, amb ratxes moderades a la meitat sud de la comunitat, que deixa la mar alterada, que deixen núvols que aniran trencant-se al llarg del dia, però ja divendres serà difícil que registre alguna precipitació. Per tant, estem molt pendents de que el puga fer el oratge a partir de dimarts a la nit i sobretot dimecres i bona part de dijous.